I ara em tiro jo ja. Sí, ara i tu m'agafes. Suposo. Un, dos, oh, collons de la càmera. Espera que t'he perdut. Però si fas amb l'ull... Va. Va, tira't. Un, dos, va. Que animal. Alícia en el País de les Meravelles. Una mujer en las alturas. Que és mona.
Havia suat completament. Ha trucat la Roser, que la truquem avui. Ho veus? Sí. Tu no ho veuràs, no? Oh, ja, però veig que vol vindre. Mira com roda. Victòria, que ens estan cremant. Ja està, ja t'han remuntat, és igual. Encara gran. No! Valen 300. Què diu? Valen 300 les arracades. Les arracades que tenen aquí. Són d'ella. Són d'ella. Les he fet jo. Els has fet tu o la Gemma? Bé. Va. Ja. Etcètera, que per mi totes morades.